el govern de la Generalitat sap que aquestes dades que està donant doncs no es corresponen amb la realitat. La realitat és que l'aturada ha estat amplíssima i no només això, sinó que a més ha estat un plante social. Jo crec que ha estat una bufetada democràtica als governs que no diuen el que faran amb els seus programes electorals i després només arriba al govern intenten imposar mesures que mai havien dit que farien. Per això el que faria el govern de la Generalitat és reconeixent l'abast de l'aturada, reconeixent la gran manifestació que haurà al Passeig de Gràcia, però que haurà a la resta de capitals de Catalunya, com hi ha hagut aquest matí, i obrint un procés de negociació en relació a les retallades i un procés, i dient al govern del Partit Popular, al senyor Duran i Lleida, que es baixi del cavall o de la prepotència i que li digui al govern del Partit Popular que obri un procés de negociació amb les organitzacions sindicals. No pararem. Lo han d'entendre. Aquests drets no els podem perdre. Els juguem al futur nostre, però també dels nostres fills i dels nostres nets. I és amb aquest sentit, amb el sentit que els governs han de ser plenament conscients que la ciutadania s'ha donat i que no es deixarà arrebatar tots aquests guanys que durant molts anys ens ha costat molt aconseguir-los. Cal que els ciutadans i ciutadanes, treballadors i treballadores, joves, grans, homes i dones, continuem denunciant qualsevol atac contra la justícia i la cohesió social i continuem exigint la rectificació de les polítiques d'ajust i de retallades, perquè ataquen uns drets socials i laborals que ha costat molts anys de lluita aconseguir. Per l'ocupació i la protecció social, per uns serveis públics de qualitat i la defensa de l'estat del benestar. Aturem la reforma laboral, aturem les retallades. Que l'aturada ha estat general, el país sencer s'ha aturat, ha estat una aturada social, els barris, les associacions de veïns, les associacions de joves, tota mena d'associacions, el camp, els pallessos, s'han aturat per dir prou, prou de retallades, prou de reformes que ens treuen un dia i un altre drets. Exigirem que obrin vies de negociació. Amics i amigues, no podem permetre la deriva antisocial i autoritària que estan portant els governs. Aquesta reforma laboral vol deixar la democràcia a les portes de les empreses. Vol deixar com a única perspectiva de futur en el mercat de treball les persones aturades i els joves, la precarietat i el treball sense drets, que els empresaris puguin fer dels treballadors el que vulguin. Però també les retallades socials volen acabar amb els drets de ciutadania. I no patiu, la retiraran. I tant que la retiraran. Quan un poble... Quan un poble es posa en marxa, companyes i companys, és imparable. I aquest poble s'ha posat en marxa. Ha dit prou. Aquesta ventada democràtica...